Més obscuritat, més tenebres a la societat. Més foscor, més foscor. Més foscor. Avançant com a societat. Tots els mals anteriors són reversibles. Anem a millor. Val, ja està. No, això, bueno, això era un, bueno, una jam, o sigui, no hi ha molta qualitat. Era una improvisació per treballar un tema que es diu Més foscor. I ja està, no, que no he tingut ponents. Que en sèrio, que tot va bé. Que ara som una mica d'arcs, però és... Són llicències artístiques. Bona nit. Bona nit. Dormiu bé.